A partir de l'any que ve, els estudiants de formació professional de l'àmbit jurídic, uns estudis creats fa 4 anys, tindran prioritat a l'hora d'aconseguir feina als jutjats. A aquests titulats se'ls donarà preferència a la borsa d'interins del Departament de Justícia. D'aquesta llista es crida un centenar de persones de mitjana cada mes per ocupar places de caràcter temporal. Fa 2 setmanes que aprenen a llegir amb agilitat expedients judicials de més de 100 pàgines. Són alumnes en pràctiques de formació professional en l'àmbit jurídic. La lletrada del jutjat penal 4 de Barcelona els ensenya quina és la feina dels auxilis i tramitadors judicials, funcionaris encarregats d'assistir al magistrat en un judici i d'elaborar documents, uns llocs als quals, sense tenir formació relacionada, es pot accedir a la borsa d'interins només amb el graduat escolar o havent acabat el batxillerat. Aquí ha venido gente de la calle que tienes que partir de cero, explicarle hasta quién es un abogado, un procurador o un acusado. Es que eso hace mucho, porque a veces tienes aquí a gente que está aquí porque no encuentra trabajo en otro lado. Mi intención es opositar y, bueno, estar aquí trabajando en justicia, tienes ese plus, no eres una persona que llegas en un puesto de trabajo y no sabes nada. La motivació, formació específica i, sobretot, les més de 300 hores de pràctiques fan d'aquests titulats el perfil ideal per a aquestes feines. Per això, a partir de l'any que ve, se'ls donarà preferència a l'hora de cobrir places vacants als jutjats. Incorporar persones formades, persones motivades, ens assegura també un element molt important, que és l'estabilitat de les plantilles i que tenen vocació de continuar treballant a l'administració de justícia i que no ho fan com una cosa puntual. Aquest institut de l'Hospitalet és un dels centres que des de fa 4 anys imparteix aquests estudis cada cop més sol·licitats pels alumnes i amb bones perspectives laborals. Una tercera part dels que l'any passat van passar per aquesta aula han aconseguit feina en el món jurídic.